Hola, sóc l'Esther Tenedó, sóc nascuda a Caldes i fa molts anys que em dedico a l'art. Vaig començar amb la pintura, però vaig començar fent disseny. El disseny em va posar a fer estampació. D'estampació vaig pensar a pintar. De pintar vaig passar a fer gravat, de gravat a fer ferro, fang, alabastre i també alguna cosa de joieria. Doncs vaig començar fent dibuixos i després em va derivar a fer dissenys de camiseria, de roba per la llar, moltes coses, perquè el disseny se'n quedava com petit. Jo volia fer disseny de teatre i vaig acabar fent totalment una cosa molt diferent. I us ho estava buscant a veure si ho trobo. Però bé, veus? Els meus dissenys no brillaven exactament per ser algo normal, no? Era una època rebel de la meva vida, també, on vaig començar a dibuixar, i d'aquí vaig arribar a fer camiseria i increïblement es venien, saps? I després vaig tindre la sort de treballar fent de dissenyadora, Cal Torres, que va ser impressionant, vaig passar molt bé perquè em deixaven fer tot el que volia i més. I a partir d'aquí, al tindre fet, vaig deixar de fer disseny i vaig començar, doncs, a dedicar-me més al meu. No només en pintura, sinó que també m'ha agradat fer el ferro, el fang, ara faig fusta, he fet alabastre. M'agrada molt provar les coses i intercanviar la pintura amb ferro, la pintura amb fusta, amb tot el que sigui possible. Aquest és el meu estudi galliner.